Recordo que a l'escola vam viure un dels fets més horrorosos que pot viure un infant de 12 anys. Jacques es va treure la vida un dia al capvespre. Mai vam entendre per què, quina era la raó final. Les granges del nucli de Price vam quedar profundament afectades per aquest succés. Vam tenir una idea promoguda des de l'església. Posaríem el nom del Jacques a un arbre i el cuidaríem i vetllaríem per la seva dignitat i pel seu honor. Aquest fet puntual va passar a ser una manera d'entendre l'absència que la mort ens produïa. Molts arbres de Price, de la vall de Cride, de la planura d'Auan, tenen encara avui nom i cognoms. Penso que la imatge de l'herba que reneix i les flors que ens obren a la presència de persones importants per nosaltres lliga amb la frase del poeta, l'home que va posar paraules a la seva vida quan aquesta li treia els seus 3 fills i la seva esposa. Ell passejant per les platges de Fàssec, descalç, trepitjant la sorra fina, buscant els brots de l'esperança, fins que va trobar la seva llum blava, que va ser na Philippa MacDonald, la dona que el va treure de la depressió més gran i del silenci. Això deia el mestre Christopher Fosgailte. Manran. Buido la buidor perquè ella pugui omplir-se de la sàvia natura que sempre fa sortir el sol. Llàstima, o roure, d'en Jacques, que tu no vas trobar aquest consol.